Hola, sóc l'Ariana Caixac i sóc responsable de projectes a Barcelona Port Innovation. Som una fundació privada que impulsem projectes o solucions innovadores per promoure l'economia blava i la transformació sostenible del port de Barcelona i de l'àmbit marítim portuari. Llancem aquest repte perquè pensem que el port té un gran potencial per millorar la gestió de residus, especialment perquè hi ha molta necessitat de fer ús d'eines predictives i de traçabilitat més dels residus per augmentar més l'economia circular del port. Comencem ara primer amb un repte de plàstics, amb un pilot només de plàstics, però la nostra idea és que sigui escalable i també per començar a fer un salt real cap a l'economia circular. Doncs imaginem un futur on el port sigui realment un lloc on l'economia circular sigui real, que es millori i tingui la gestió de residus millorada i també col·laborativa entre tots els sectors del sistema portuari. Doncs seran tant els gestors de residus, els productors, els transformadors i també els consumidors d'aquests residus, perquè el que volem també és augmentar l'ús de subproductes i disminuir l'ús o la necessitat d'extreure matèria prima verge. I per tant, doncs el medi ambient també ens sortirà beneficiat i la comunitat portuària en general i també la ciutat de Barcelona. Mai se sap, vull dir, sempre hi ha sorpreses, però els sectors que busquem o que donaran aquesta tecnologia diferencial seran més aviat de la Deep Tech, de Indústria 4.0, Economia Circular i Tecnologies Sostenibles. Busquem solucions bastant avançades, podríem dir un nivell de TRL entre el 6 i el 9, perquè la nostra idea és fer un pilot l'any que ve, o el 2025, al Port de Barcelona. Així que si tens una solució innovadora, uneix-te al repte i ajuda'ns a ser un referent en circularitat.